bați să-mi insomni. Vaig somiar que vivia en un nou país. Vaig somiar en un país on hi havia llibertat d'expressió, on la democràcia i la justícia ens protegien. Un indret on es respectava la cultura i la diversitat, on es respectaven les persones. Vaig somiar en un país on no s'empresonaven les persones per les seves idees i no s'havien d'exiliar per defensar-les. Un país que no estava governat per l'odi, sinó pels somriures. Thank you.